Doncs, benvinguts de nou. Anem a començar aquesta sessió extraordinària del ple, que és l'aprovació del pressupost i de la plantilla i relació de llocs de treball per la Diputació de Girona i els seus organismes autònoms per l'exercici del 2022. El primer punt de l'ordre del dia de la Comissió d'Hisenda, Administració, Promoció Econòmica i Cooperació Local és l'aprovació inicial del pressupost general de la Diputació de Girona per l'exercici del 2022. Té la paraula la vicepresidenta, senyora Maria Àngels Planes. Bé, moltes gràcies, president. El pressupost que avui presentem, el de la Diputació, el pressupost general és de 162.800.000 euros. Està format pel pressupost de la pròpia Diputació, 154 milions i mig d'euros, i també els d'organismes autònoms i l'entitat pública empresarial, DIP Salut, en 15.700.000 euros, el Xaló en 12.400.000, el Conservatori de Música, 3 milions i mig, i Semega, 732.000 euros. El pressupost de la Diputació i dels organismes autònoms i també dels consorcis, aquesta vegada s'ha elaborat amb els objectius de desenvolupament sostenible. Som la primera Diputació catalana que ho fa, i crec que és important remarcar-ho, i això ens permetrà avançar en polítiques que promouen el desenvolupament sostenible i també el benestar en la demarcació de Girona. Si analitzem el pressupost de la corporació, també ha experimentat una evolució a l'alça en aquest període del 19 al 22, i que es concreta en 20 milions d'euros, 5 milions en el suport en els ajuntaments per la prestació dels serveis i les subvencions i els projectes a FEDER, i 15 milions d'euros en virtut de l'increment de l'aportació del 2022 en la participació dels tributs de l'Estat. Pel que fa a la part d'ingressos, posant-nos una mica en context, per tal de portar a terme totes aquestes accions que tenim previstes, 140.000 euros d'ingressos venen derivats de la cessió d'impostos de les transferències de l'Estat, que representen 19.700.000 euros respecte a un increment de 19.700.000 euros respecte al de l'any 2022, 4 milions i mig d'euros en transferències corrents i de capital, 4 milions i mig amb la previsió de la concertació de noves operacions de préstec a llarg termini, és intervencions de la xarxa viària, i la resta d'ingressos, el recàrrec de l'IA i les taxes, preus públics i d'altres ingressos, que ascendeixen a 5 milions d'euros. Ara anem a la part de les despeses. Aquest pressupost, aquests 154 milions i mig d'euros, que diguem com l'hem distribuït per àrees. Pel que fa a l'àrea de presidència, són 41 milions d'euros, representen un 27% de la despesa de total del pressupost, 43 milions d'euros a l'àrea d'Hisenda, Administració, Promoció Econòmica i Cooperació, que representa un 28%, pel que fa a l'àrea de Cultura, Noves Tecnologies, Esports i Educació, són 26.800.000 euros, un 17%. Pel que fa al Territori i Sostenibilitat, 26.600.000 euros, un 17% de la despesa total. I 17 milions d'euros del Fons de Contingència. La dotació d'aquest fons s'ha determinat bàsicament a partir de la diferència entre els ingressos definitius de la participació dels tributs de l'Estat de l'exercici 2021 i la previsió inicial de l'exercici d'aquest 2022. Com l'hem distribuït aquestes despeses per capítols? Dic que pel que fa a la despesa de personal, el que li anomenem el capítol 1, accedeix a 22.032.000 euros, representa un increment de 1.200.000 euros, un 14,9%, representa un 14,9% del pressupost global, l'increment és d'un 6,2%, que són aquest 1.200.000 euros, no quadrarien els números si ho faig d'aquesta manera. Pel que fa als béns corrents, en aquest cas corresponen, situem un 11% del pressupost, en 17.300.000 euros. Pel que fa a les transferències corrents i de capital, o sigui, les subvencions, una part importantíssima, representen en aquest cas un 58% del total del pressupost de la corporació. Estem parlant d'un import de 88.900.000 euros.
la meitat d'aquest import es destinen a entitats locals gironines. En aquest sentit, les entitats locals són els destinataris d'aquest 51% de les transferències de subvencions del total del pressupost, seguides també de les transferències, en aquest cas a organismes autònoms i ens dependents de la Diputació, que representa un 37%, són 32 milions i mig d'euros, i les entitats no lucratives un 12%, són 11 milions 300.000 euros. Algunes de les línies de subvencions a entitats locals importants que tenim, dir 1.900.000 euros a les subvencions per promoció i foment de l'activitat física i de l'esport, destacar 1.500.000 euros en els ajuts de projectes d'especialització i de competitivitat territorial, el PEC, 1.400.000 euros als ajuts d'habitatge, 1.300.000 euros en el pla de monuments, 1.300.000 euros en el pla d'acció, PALS, 900.000 euros en projectes educatius i també de biblioteca i per biblioteca, 700.000 euros en la prevenció d'incendis, biomassa i xarxa de calor municipal i 600.000 euros en subvencions per les despeses municipals extraordinàries. Pel que fa a la variació de la despesa per capítols interanual, ha anat a l'alça. Cal destacar, per exemple, aquesta alça de 10.900.000 euros en el fons de contingència per la previsió d'aquest any 2029, 4.300.000 euros en subvencions i en transferències, 2.500.000 euros en béns corrents i serveis, motivat sobretot per l'augment de les despeses del manteniment de la xarxa viària, i 1.300.000 euros amb les despeses de personal. Aquest és el segon punt que el desglossarà la companya diputada Roser. Pel que fa a la baixa, tenim 3 milions i mig d'euros en inversions reals i això és degut a la finalització d'alguns projectes FEDER i la no previsió de 2 milions i mig en les infraestructures de telecomunicacions. Pel que fa per àrees, el pressupost, el desglòs per àrees, tenim l'àrea d'Hisenda, Administració i Promoció Econòmica i Cooperació Local. L'objectiu és l'objectiu d'aquesta corporació és mantenir i en alguns casos, si és possible, poder augmentar les subvencions, les ajudes econòmiques que es donen en els ajuntaments de la demarcació. La principal línia, en aquest cas, de subvenció de la Diputació de Girona a les entitats locals és el Fons de Cooperació Local, sabeu que ascendeix a 21.170.000 euros. Pel que fa al fons de subvenció, cedeixen ja 16.570.000 euros que correspon a l'assistència a municipis, 2.920.000 euros a cultura i aquí sí que és una novetat, que és 1 milió d'euros a ajuntaments petits en despeses de secretaria i intervenció. És important remarcar aquest punt d'aquest milió d'euros. Pel que fa a la resta, fa referència a ajuts de noves tecnologies, 370.000 euros, o ajuts a arranjaments de camins, 301.000 euros. També dintre d'aquesta mateixa àrea cal destacar el compromís de les ajudes polítiques a polítiques socials d'habitatge. En aquest any l'hem augmentat, el pressupost són de 2.700.000 euros, així doncs el pressupost de l'habitatge augmenta gairebé un 22,47%. Crec que també és important destacar aquest increment del 21,74% en la participació ciutadana de bon govern i també de transparència a partir de l'ampliació de la convocatòria del foment de la participació ciutadana. Una altra àrea important és l'àrea de cultura, de noves tecnologies, esports i educació. En la cultura sabeu que està molt present les polítiques de la Diputació en l'àrea de cultura. Es continua també apostant per la promoció, per la difusió de la cultura, de l'arquitectura de les comarques gironines. És l'actiu, jo crec que és com un actiu en la mateixa identitat de territori, és importantíssim per nosaltres poder fer aquestes polítiques. Enguany aquesta supària de cultura s'ha dotat un pressupost de 10 milions i mig d'euros, un augment d'un 5,71% respecte
a l'any anterior i aquí també caldria destacar l'increment de partides d'ajuts a ajuntaments per programes educatius, 120.000 euros en total, el programa programa.cat 70.000 euros, el programa d'arts escèniques a les escoles 75.000 euros, entre d'altres. També com a Diputació continua la seva aposta dedicada a la promoció de l'esport de les comarques gironines, així com també a tots els esportistes, donant especialment una atenció a l'esport femení, a l'esport escolar, a l'esport adaptat, i enguany es preveu un pressupost total de 3,5 milions d'euros, que suposa un 7,28% més respecte a l'any anterior. Pel que fa a les noves tecnologies, també tenen un increment d'un 12,89%. Destaca l'augment en inversions d'equips i en aplicacions informàtiques pels centres gestors que presten serveis, i també en el suport al blockchain de Catalunya. L'àrea de territori i sostenibilitat, aquí pel que fa a la xarxa viària, el seu pressupost es consolida i augmenta lleugerament amb un 1,27%. El gruix de totes aquestes actuacions tenen a veure com a manteniment de carreteres, la millora del ferm, estabilització de talusos, senyalització o sistemes de drenatge. Pel que fa a medi ambient, continuem apostant per aquestes polítiques ambientals a través de diferents campanyes de concurrència competitiva adreçades a entitats i també a ajuntaments, de manera que el pressupost creix un 8,75% en un total de 5 milions d'euros. Especialment també destacar l'augment de les previsions pressupostàries de les convocatòries públiques de subvencions dels PALS, 260.000 euros, la convocatòria per contractes agraris en la conservació de l'ecosistema, 85.000 euros, els ajuts pels estudis i treballs tècnics en la redacció de plans de serveis municipals, que són 40.000 euros. I pel que fa als programes europeus, en aquest sí que ha baixat un 34,57%. Això és degut que projectes FEDER i el PEC que s'han anat executant i han finalitzat o finalitzaran aquest any. Tenim també un fons de contingència que es destinarà a atendre totes aquelles necessitats ajornables de caràcter no discrecional i no previsibles en aquest pressupost inicial. Tenim 17.065.000 euros. Pel que fa a les inversions previstes per aquest any 2022, es quantifiquen en 8.675.887 euros, representen un 5,6% més del total respecte a les inversions. Cal diferenciar les inversions pròpies de la Diputació, que ascendeixen a 7.300.000 euros per aquest exercici 2022 i que han experimentat un increment d'un 12,5%, i les inversions a projectes que estan finançats amb els fons FEDER, que pugen 1.400.000 euros en aquest 22 i que han disminuït notablement en els anys anteriors pel que he anat dient, per l'execució que s'han anat fent ja les inversions. Les principals inversions previstes per aquest any 2022, hi ha 5.300.000 euros en xarxa viària, 1.200.000 en equips d'aplicacions informàtiques, 1.000.000 en calderes, xarxes de calor, eficiència energètica, enllumenat públic, exterior i edificis i entitats locals, 563.000 euros en edificis i altres construccions i 318.000 euros en edificis per la difusió d'espais naturals. Pel que fa així ràpidament a organismes autònoms, dic que DipSalut continua apostant per aquelles polítiques de suport a l'assistència tècnica en el món local en matèria de salut pública i ambiental, de benestar i qualitat de vida, reforçant també d'una manera específica aquelles polítiques de caràcter més social com són aspectes claus vinculats de manera directa a la salut i també al benestar de les persones. Ascendeix a 17.700.000 euros, augmenta un 6,2% l'augment per la contractació de serveis tècnics professionals com teleassistència, projectes ECOOR i el programa Sigues Tu. Tanmateix, també es dota un fons de contingència davant l'incertesa, com hem dit, de les previsions d'ingressos del projecte Observatori. Pel que fa a Xaloc,
ascendeix a 12.400.000 euros. Aquí sí que hi ha una petita disminució d'un 0,1, però és perquè el SAT ha passat a formar part de la Diputació. En quant a la distribució de despeses, bueno, una part important és capítol 1, 7.700.000, que representen un 62% pels serveis que dona el Xaloc. 4.400.000 euros són béns corrents i serveis i 270.000 euros a despeses financeres. Pel que fa al Conservatori de Música Isaac Albéniz, són 3 milions i mig. Aquí sí que hi ha hagut un increment d'un 8,6%. És per poder continuar impulsant projectes per afavorir l'accés a la formació musical a infants i a joves gironins. Aquests recursos també han de servir per augmentar l'oferta formativa d'instruments minoritaris i també fomentar l'educació musical de la ciutadania. I la variació més important, sobretot, és la despesa de personal motivada per la creació de noves places, on es destina, evidentment, també en el capítol, és un capítol important, 88% del pressupost. Pel que fa a CEMEGA, són 732.000 euros, disminueix un 2,1%. El Consorci de la Costa Brava són 39.600.000 euros. En aquest cas hi ha un increment important, és d'un 54,5%, i aquest augment ve motivat per les inversions reals de 13.600.000 euros, corresponents bàsicament al servei d'abastament. Vies Verdes, Consorci de Vies Verdes, el pressupost ascendeix a 5.600.000 euros, hi ha una disminució d'un 41%, també motivat per aquests 7 projectes del programa FEDER que s'havien iniciat el 2021 i es finalitzaran aquest 2022. Consorci de les Gavarres són 649.000 euros, amb un increment del 0,54%, Patronat de Turisme 5.800.000 euros, Súmer 23.936.000 euros, la Casa de Cultura preveu una despesa de 953.306 euros. Bé, i aquest és una mica resumit el pressupost que portem nosaltres a aprovació. Crec que és un pressupost innovador en un remarcat caire social, també ambiental i també de prestació de serveis, que és el que toca a la Diputació, i el que pretenem és precisament satisfer les demandes dels nostres ens locals, que per nosaltres és importantíssim i que ha estat elaborat també tinguent en compte aquesta novetat que hem dit dels objectius de desenvolupament ODS, i per tant esperem la seva aprovació. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies, senyora Maria Àngels Planes. Passaríem només, perquè ahir tampoc, no sé si va quedar prou clar la roda de premsa, el pressupost consolidat del grup institucional de la Diputació és de 229.428.000 euros, 162 milions el pressupost de la Diputació i els organismes autònoms, i afegint-hi els consorcis que no són només participats 100%, puja una consolidació de 229 milions d'euros, amb un increment del 15,21% del total i un 10,67%, com deia la vicepresidenta Planes, en el pressupost de la corporació i els organismes autònoms. Passaríem al torn ja, un cop feta l'explicació, de l'exhaustiva explicació de la senyora Planes, així, doncs passaríem també, em sembla que m'ha demanat la paraula la senyora Gisela Saladic, el senyor Carles Motes, doncs vinga. Moltes gràcies, senyor president. Gràcies. Farem els grups independents dues intervencions, cadascú en representació del seu territori. Jo primer ho voldria agrair, en aquest cas a l'equip de govern, la compartició d'informació que ha tingut amb nosaltres i la predisposició a escoltar les nostres propostes i demandes. I el que avui ens trobem aquí crec que és l'aprovació d'uns pressupostos que potser tots sempre són importants, però jo crec que aquests, tinguent en compte la situació d'on venim, són realment importants per la reactivació econòmica que han de comportar i la labor que ha de fer la Diputació en aquesta reactivació. Em referiré bàsicament a dos punts. Una és la inversió directa, com bé ha comentat la diputada, la inversió directa en el territori, i l'altra l'ajuda que des de la Diputació podem fer als ajuntaments. La inversió directa al territori, nosaltres estem molt contents de que s'hagi doncs, pogut fer aquesta inversió o aquest increment de la partida en xarxa viària, com bé es comentava, no? els vora 5 milions d'euros d'inversió a la xarxa viària, o continuar mantenint els gairebé 3 milions d'euros en el manteniment de la nostra xarxa viària, de la qual gestiona la Diputació, perquè això al final és una millora en els nostres municipis, en les seves, sobretot en els accessos i en la mobilitat
dels ciutadans que hi habiten. També ja estem molt contents de que es pugui fer aquesta inversió dels 13 milions d'euros en el Consorci d'Aigües, que hi hagi aquest increment. De fet, això també ens ajuda en aquesta importància que des de fa molts anys està tenint el Consorci d'Aigües en la nostra demarcació per fer arribar un bé bàsic, com és l'aigua, a tots els racons de la nostra demarcació. I pel que fa a les ajudes als ajuntaments, nosaltres estem especialment satisfets en la partida de l'assistència i cooperació als municipis, que s'acosta als 5 milions als 25 milions d'euros, i que és una partida en la qual nosaltres hem vist que ha anat incrementant cada vegada que hem tingut aquesta aprovació dels pressupostos, i creiem que això és important per l'ajuda que podem donar als ajuntaments de manera directa, i aquesta, amb aquest increment d'aquest 22% que es comentava ara fa un moment, crec que aquesta és important. Però no només en aquesta ajuda directa, com bé ha comentat la diputada, amb el tema de les ajudes que s'estan fent a l'habitatge, i que hem tingut ocasió de parlar-ne també amb les subvencions que s'aprovàvem amb el ple anterior. Nosaltres, en aquesta partida d'ajuts als ajuntaments per inversió en polítiques socials d'habitatge, aquests gairebé 700.000 euros, o els ajuts als ajuntaments per inversió en l'adquisició dels municipis, d'aquests 805.000 euros, crec que són ajudes necessàries perquè els ajuntaments puguin realitzar polítiques d'habitatge en una situació que realment és complicada, sobretot pels municipis més petits. I en aquesta línia dels municipis petits també, doncs, creiem que és encertat el tema de la partida que s'ha destinat de 350.000 euros per les inversions en cementiris per donar ajudes sobretot en els municipis més petits, que tenen aquestes dificultats sobretot a l'hora de realitzar inversions. En aquesta ajuda als ajuntaments, l'ajuda que preveiem, aquests aproximadament 3 milions d'euros en la partida del Fons de Cooperació Cultural Local, aquesta creiem que també és una partida important, els 2.925.000 euros. Crec que aquesta també ens ajuda a teixir territori, a teixir territori en l'àmbit cultural, que crec que en aquesta línia, doncs, la nostra demarcació és una demarcació que excel·leix en totes les activitats culturals que s'hi poden fer, i en això la Diputació crec que hi ha d'estar al darrere, intentant ajudar a totes aquestes iniciatives que s'estan fent des dels municipis. No voldria deixar de banda el tema de l'aportació al Patronat de Turisme. Crec que aquest any esdevé especialment important en el fet de que és un dels sectors que la nostra demarcació ha patit més els efectes de la pandèmia, i aquests 5.456.000 euros seran una molt bona ajuda per iniciar o reiniciar aquesta bona línia que estava portant el Patronat des de ja fa uns anys, amb aquest objectiu final, que és el d'una reactivació econòmica que crec que en aquest any esdevé essencial. Essencial bàsicament per les nostres empreses, per les empreses de la demarcació, que en l'àmbit turístic vostès saben que s'han vist molt afectades, que de seguida que s'ha obert el mercat les empreses han pogut viure del mercat intern, però que si les coses funcionen amb normalitat hauríem de continuar la línia de la promoció en l'exterior, com veníem fent abans de la pandèmia, i crec que en aquesta ajuda de la Diputació, aquesta subvenció dels 5 milions i mig d'euros, pot ser una gran ajuda, en aquest cas en el Patronat de Turisme, per fer aquesta activitat. Nosaltres creiem, doncs, que aquest pressupost, que és expansiu, que en veritat creix, intenta tocar totes les línies que puguin haver-hi en el nostre territori, per això creiem que és positiu. Dintre de les dificultats que puguin tenir, però en aquesta línia jo crec que amb la cooperació de tothom i tots els municipis que puguin tenir algun tipus d'ajuda per part de la Diputació serà benvinguda, i en aquesta línia, com li comentava, nosaltres estarem a favor de votar aquests pressupostos i de donar-li el suport necessari. Moltes gràcies, senyor president, res més. Moltes gràcies, senyor Mota. Senyora Saladic. Gràcies, senyor president.
Bé, els pressupostos d'enguany a la Diputació mostren senyals de seguir recolzant de manera adient els nostres ajuntaments. Nosaltres, com a grup municipalista, creiem que estan en la línia encertada, en proximitat a la gent i als governs municipals gironins. S'ha escoltat les peticions fetes per aquests i demanem que aquest diàleg i aquesta proximitat continuïn. En contra del que diuen alguns, s'ha escoltat a tothom, sigui del color que sigui, i és important que segueixi sent així. En aquest sentit, preservar els recursos de presidència ens sembla essencial. La preocupació pels efectes de la pandèmia també s'han recollit amb diferents partides de l'àrea social, que no entrarem a desgranar una a una perquè les ha especificades molt, molt bé el senyor Carles Notes i no cal que hi tornem. Són un clar exemple del que, en un clar exemple del que es posem, veiem com l'àrea de cooperació, que és de la que es nodreixen més directament els ajuntaments, ha anat creixent any a any en recursos. Quan vam arribar nosaltres en aquesta Diputació, teníem 13 milions d'euros i a dia d'avui està a prop dels 25 milions. És una àrea que hi hem treballat molt i ens agrada moltíssim aquest creixement i esperem que tot continuï en la mateixa línia. Fer créixer aquestes partides és estar al costat dels ajuntaments i anar consolidant la feina feta. A part, creiem important fer esment algunes partides, com és la d'habitatge, biblioteques, xarxa viària i medi ambient, que creiem que el Pla d'Acció Local per la Sostenibilitat amb l'essencial suport de les comunitats energètiques locals. També creiem que l'increment per superar la fi de la pobresa és molt important i que els ajuntaments rebin les ajudes per la compra de vivendes d'habitatge social crec que també és importantíssim. Evidentment, com a municipi turístic, que és el que jo represento també en aquesta sala, estem molt, molt contents, com ha dit el nostre company, de l'increment en el pressupost del patronat. I pel nostre grup, pels Independents de la Selva, se li han tingut en compte totes les aportacions a les diferents àrees i sempre s'han mostrat receptius a les propostes. Per tant, el nostre vot serà afirmatiu. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies, senyor Saladic i senyor Motes, per la seva intervenció i per el seu suport en aquests pressupostos, que és voluntat, com no pot ser d'altra manera. Sí, si faig la intervenció d'ells, després faig la seva, si em permet. La voluntat d'aquesta casa sempre és la de fer d'ajuntament dels ajuntaments i, per tant, donar suport als ajuntaments. Donar suport als ajuntaments, que en definitiva és donar suport a totes aquelles polítiques que van destinades a la millora de la ciutadania, a tot allò que pugui millorar la qualitat de vida dels nostres habitants, dels nostres homes i dones, i nens i nenes i joves, que el que fan, doncs, és viure en els diferents municipis i prestar-los els serveis de la millor qualitat possible. Evidentment, també amb un clar objectiu, com és el fons de cooperació, que siguin els ajuntaments que destinin allà on volen posar, allà on els hi convé més posar aquests diners, i avui destacar aquest milió addicional, que el que ha de fer és ajudar a que les secretaries i intervencions, doncs, tinguin secretaries i intervencions, ajudem els micropobles i els ajuntaments més petits, que és la voluntat també que ha de ser d'aquesta Diputació, ajudar a tots els ajuntaments i especialment els més petits. Evidentment que tot el que han dit vostès és important, des de la xarxa viària, el Consorci d'Aigües, l'habitatge, l'esport, la cooperació, la pobresa, evidentment, la pobresa i els serveis socials, el patronat de turisme, tenia raó el senyor Motes, com deia, i es va haver de fer aquest any 21 i s'haurà de fer l'any 22, afegir recursos extres per l'ajuda, per la promoció bàsica del territori, com s'ha anat fent, com hem anat fent precisament també, doncs, aquest any, molt superior en els anteriors anys el que calia, i de més proximitat, no? També la voluntat d'aquest govern, i comptant amb la seva complicitat i la complicitat de tots els diputats i diputades, és de que
hi ha un fons de contingència de més de 17 milions d'euros, cosa que no havia passat mai, però és perquè a data d'avui, espero que a data d'avui quedi això doncs, més el camí ja despejat, ja més desbrossat, si m'ho permeten, de l'aprovació definitiva dels pressupostos de l'Estat, que hi ha un increment substancial de 1.600 milions d'euros per les corporacions locals, més el pagament de l'IVA de l'any 2017, que l'any 2017, recordin que el mes de novembre hi va un increment d'IVA, que això encara no s'ha pagat a les corporacions locals, a través de la cistella d'impostos de l'Estat, i que a més hi ha la garantia en aquests pressupostos de l'Estat d'afegir 3.500 milions d'euros per la compensació negativa de l'exercici del 2020. No? Clar, tot això fa que hi hagi aquest increment al voltant de 17 milions d'euros, cosa que no havia passat mai, almenys dels anys que jo porto en aquesta corporació i que em cuidava dels temes econòmics, doncs a poder de tenir un fons de contingència. Si això realment es confirma, que jo crec que sí, i que després de la votació d'esmenes avui segur que això tirarà per bon camí, doncs tindríem aquests 17 milions. Aquests 17 milions eixugarien, no permetrien que no haguessin de fer l'operació de crèdit prevista de 4 milions d'euros, i saben que nosaltres no tenim cap crèdit en la Diputació, i que quedarien més de 13 milions i mig d'euros aproximadament per destinar de manera molt ràpida, si això es confirmés el gener-febrer, i per tant podríem aplicar amb altres polítiques, que veurem quines en cada moment són les que s'hauran d'anar aplicant. Però que hi hauria una, a sobre d'això, encara hi hauria una capacitat de desenvolupar altres projectes o d'incrementar altres projectes o altres partides que beneficiessin sempre en els ajuntaments de la nostra demarcació. Per tant, aquesta és la voluntat que vostès han expressat, però que jo en nom del govern els hi puc expressar, de que si les circumstàncies anessin bé dels números, podríem tenir molt aviat, és a dir, tant punt entrés en vigor o entrés el pressupost, podríem tenir doncs, addicionalment més recursos per posar o per poder destinar a les polítiques que es creies en cada moment i que segurament doncs, que tots plegats ens ajudaran a fer-ho. No? Per tant, moltíssimes gràcies per les seves aportacions, moltíssimes gràcies per la seva confiança i pel seu vot favorable en aquests pressupostos. Senyora Guillaumes. Gràcies, president. Bé, en primer lloc dic que el que expressaré ara, diguéssim que sóc una mica la veu de totes les persones que ens van votar el 2019, i el primer aspecte que volem comentar sobre els pressupostos de la Diputació de Girona per aquest 2022 és que ens ha sorprès perquè el pressupost de despeses, tal com la senyora diputada ha comentat a l'inici de l'exposició dels pressupostos, hi apareix per primer cop el resum per objectius del desenvolupament sostenible. Una gran fita i també som capaços de felicitar, i s'ha de felicitar, creiem, a tot l'ENS, però especialment al diputat que se n'encarrega, el diputat Joan Fàbrega, i voldríem també felicitar el cos tècnic de la Diputació i especialment a l'àrea d'intervenció, perquè darrere d'aquell full on apareixen l'alineació de pressupostos hi ha una feina darrere que no sé si tots els diputats i diputades que són aquí presents en són conscients. Hi ha una gran feina i per tant llancem aquesta felicitació respecte a la inclusió d'aquestes dades en relació als ODS. És un pas important, valorem molt positivament, sens dubte, però més enllà d'observar aquesta alineació de les partides pressupostàries als ODS, per nosaltres caldrà veure, evidentment, com aterren aquestes dotacions pressupostàries al territori i si responen a les necessitats de la ciutadania. I és en aquesta segona part on tenim dubtes, és a dir, d'una banda no, hi ha tot un formulat i una declaració d'intencions, no? I l'altra és com aterrarà això realment després al territori. I dubtes que hem formulat des de fa molts anys, primer Lluc Salelles i després la Laia Pèlec, i ara em toca a mi. De fet, hem formulat dubtes històricament, i també, evidentment, hem discrepat del model d'acció política que es porta a terme a la Diputació de Girona, i crec que no és cap novetat ni per les diputades i els diputats que estan aquí ni per la gent que ens escolta des de casa. Els nostres dubtes en relació als ODS estan relacionats amb què ens temem que tot quedi en una mica d'operació de màrqueting. Bueno, dic màrqueting o digue-li això, social washing o greenwashing, no? Tot sigui dir-ho en anglès, no? Que sembla que queda més, i que potser no serveixi realment per orientar les polítiques d'acord amb aquests objectius globals de desenvolupament sostenible. De moment, analitzant en un primer cop d'ull, fa una setmana que tenim els pressupostos a disposició, no ens sembla que vagin per aquí. Ara intentarem, amb tot el que aniré dient, justificar el perquè no ens sembla que van cap aquí. De moment, el que veiem és un model continuista
I en aquest sentit m'agradaria en aquest moment llegir un fragment que hem extret del document que es va publicar l'any passat del pressupost de 2021, que certament va ser molt complicat, m'imagino, per la situació de pandèmia. I en aquest text el que es deia, resulta evident que la Diputació de Girona no podia, això de l'any passat, no podia restar insensible a la realitat d'una pandèmia mundial ocasionada per la Covid-19, que afecta cada cop més segments més amplis de la població a la demarcació i que incideix frontalment en aquest patrimoni universal que constitueix la salut pública. A causa d'aquest escenari d'incertesa, mitjançant aquest pressupost, s'ha intentat apostar pel creixement econòmic i per la cohesió social. Això era el text que hi havia l'any passat. Que valdria per aquest any que ve segurament, perquè la pandèmia ja veiem com la cosa no s'acaba d'arreglar, torna a créixer, ara ja estem en punt de la sisena onada, sisena o setena, depèn de quin científic parlis. El pressupost que hi havia consolidat de l'any 21, que hi ha, és de 199 milions d'euros i el de la corporació d'aquest any és de 138,9 milions d'euros. I estem d'acord en que era un pressupost marcat per una situació d'incertesa, absolutament, i de més pensem que va ser molt complicat el disseny d'aquests pressupostos. Però avui en dia la pandèmia encara no ha acabat i tampoc veiem canvis substancials en l'orientació dels pressupostos i ara ho especificarem. Sí que observem augments en la dotació pressupostària, però com molt bé han dit el senyor president i també la diputada, ve donat per l'augment dels tributs de part de l'Estat. Per tant, pel proper 2022 el pressupost passa, com s'ha dit ja abans, a més de 154 milions d'euros. Augmenta el pressupost d'uns 15,6 milions d'euros, que està molt bé, però no acabem de veure canvis substancials donat l'actual crisi de crisis. Aquest concepte ja l'hem parlat, ja al setembre en vaig parlar d'això, d'una crisi social, econòmica, ecològica i climàtica. I una altra cosa que ens agradaria recordar, que des del 2019 ha entrat al govern la Diputació Esquerra Republicana. Nosaltres ens agradaria observar alguns canvis més contundents en l'orientació de les polítiques. Sí que vam veure un canvi en l'entrada d'Esquerra Republicana al govern de la Diputació de Girona en l'increment de l'estructura política. Es van augmentar les estructures dels membres de govern, hi ha fins i tot 22 càrrecs eventuals, 22. Ja sé que em diran, vostès també en tenen un, aquell discurs de vostès també en tenen un. Bueno, ja el sé, ja, abans que me'l diguin ja el sé, sí. 22, sí, ja el sabem i sabem tots els arguments que vindran. Recordar que és diner públic, es paguen amb els impostos de tothom, i també recordar que n'hi ha 22 de càrrecs eventuals i que no es veuen massa per la Diputació, no sé si perquè fan treball telemàtic. Tampoc observem que la proposta d'aquests pressupostos, Esquerra Republicana específicament, hagi estat capaç de prioritzar aquestes àrees que va dir que entraria, que quan va dir que defensaria quan va entrar a la Diputació. Entenem que el 2020 ja era molt just, ha passat el 2021, és veritat que hi ha la Covid, però el 2022... I per què diem que són continuistes? Doncs perquè continuem observant que una part important dels pressupostos d'àrees com Presidència, Cultura i Esports tenen uns recursos que reparteixen a través de concessions de concessió directa. I aquí és un tema que ja hem defensat moltes vegades. Amb una partitura, dic partitura perquè no sóc gaire del món de l'esport i no parlo de regles de joc, sinó que parlo de partitura. És una partitura que força a molts municipis i entitats a ballar una mica aquesta música i a tocar a la porta de la Diputació per poder ballar un tipus de música. Pensem que és una partitura clàssica, Els clàssics no vol dir que ser clàssic sigui dolent, perquè, per exemple, Bach és un clàssic i és un excel·lent músic, però nosaltres, com a CUP, reclamem des de fa temps que es canviï la partitura, les regles de joc, per entendre'ns. El món ha canviat i les partitures, ens sembla, i la música també ha de canviar. La música que surt de la Diputació pensem que ha de canviar. No sé si és ja el moment de començar a construir altres partitures, més avançades i més modernes, senyores i senyors de la Diputació. Potser, si ens esforcem entre tots, sonarà una altra música i potser tot serà una mica més harmònic. Continuem observant un elevat cost de l'estructura política, unes despeses de representació i protocol molt elevades, sota el nostre punt de vista, òbviament, i una despesa clarament insuficient en temes claus com acció social i acció climàtica. Continuem observant que el Fons de Cooperació Econòmica i Cultural encara cal introduir-hi més criteris econòmics i socials per establir el repartiment de recursos equitatiu i just. Certament, s'ha repetit molt, que augmenta el pressupost, però insistim en que les línies polítiques no canvien massa.
Aquest, com bé sabeu, no és cap novetat, no és el nostre model i per tant hi votarem en contra, però sí que ens agradaria saltar, hem fet una anàlisi macro i micro, macro, micro, és a dir, com a la vida, les coses des de lo global i després de lo concret. Dèiem, ha augmentat el pressupost, de fet ahir ja va sortir, avui ha sortit als mitjans de comunicació aquest gran augment, però seguim insistint en que les línies generals polítiques no canvien. El tant per cent de cada gran àrea no representa cap modificació considerable respecte a l'any anterior, l'any 2021. Volíem fer els tres anys, no hem tingut temps de fer-ho, per ser més justos, no? Perquè evidentment el 2021 en ple Covid la situació era més complexa. Només els fons de contingència són els que han augmentat degut a l'augment de la participació dels tributs de l'Estat i si fem una anàlisi macro dels pressupostos, trobem que presidència efectivament, tal com ha defensat la diputada, no ha augmentat, es manté pràcticament igual, de 39 milions passem a 41, hisenda, administració, etcètera, etcètera, disminueix lleument, cultura, noves tecnologies i esports, respecte a l'any passat, es manté bastant igual, de 25 milions passem a 26 milions, territori i sostenibilitat més o menys igual, tot i que fins i tot si mirem el global disminueix una mica, evidentment quan vas a l'anàlisi macro a micro ja es veu el per què. I hem fet el mateix amb els consorcis adscrits de l'ens, dels ens que són dependents de la Diputació de Girona i veiem per exemple que Dip Salut respecte a l'any passat es van dedicar uns 14 milions d'euros, aquest any s'hi han dedicat 15.000, dic que l'engròs, ha augmentat 917.000 euros. Aquí entraríem a debatre. Nosaltres pensem que encara estem en pandèmia i que s'hauria d'haver fet un esforç més important per incrementar una mica més la partida, per ser realistes i connectar amb el que està passant al territori. Xaloc ha tingut una disminució, com deia el diputat, d'uns 15.000 euros. Conservatori, efectivament, han augmentat uns 281.000 euros, un 8,6%. CEMEGA, una lleugera disminució. Hem vist també, i a nosaltres sí que ens preocupa, ara em sap greu que no hi hagi el senyor Matas, m'esperaré després que hi sigui perquè no es podrà defensar. El Consorci de la Costa Brava augmenta 13.967.000 euros, un 54,4%, és a dir, Dip Salut augmenta uns 917.000 euros i el Consorci de la Costa Brava 13.967.000 euros per inversions reals d'abastament, sí. Nosaltres això, ja ho explicaré, ens fa més por que una pedregada, perquè, ara ho justificaré. Vies Verdes disminueix, ja se'ns va explicar a comissions informatives degut al tancament de projectes FEDER, etcètera, etcètera. Consorci de les Gavarres pràcticament es manté. El Patronat de Turisme, efectivament, com han comentat els diputats i diputades d'Independents, ha augmentat lleugerament. I Sumar augmenta molt, també, aquí també ja ho comentarem. I la Casa de Cultura disminueix uns 31.000 euros. Sobre Dip Salut, breu, augmenta, està bé, positiu, però donada la situació de pandèmia considerem que encara hauria sigut interessant pujar una mica més. És positiu, molt positiu, trobem la partida a la sopa de 180.000 euros, els 100.000 euros per a la recerca, que també ens consta que la Diputació ara s'ha implicat molt en la recerca. Però posarem el focus, perquè evidentment no podem parlar tot de pressupostos i tenim molt poc temps per exposar el nostre posicionament. Aquesta setmana, que justament el dia 25 de novembre, a part de ser el dia contra la violència de gènere, és també el dia mundial de les persones sense llar, en relació a la partida dedicada al centre d'acolliment de la SOPA, ens agradaria fer esment a un fet que justament ha passat aquest cap de setmana, dilluns va passar. I és que aquest tema de les persones sense llar, aquesta problemàtica, ja s'havia posat sobre la taula per part de la meva companya diputada Laia Pèlac a través d'una moció, es va presentar una moció l'any 2020, l'any passat, el desembre de 2020, i que feia referència, aquesta moció del sensellarisme feia referència a l'impuls d'una xarxa d'atenció al sensellarisme a les comarques gironines. Doncs ahir, just ahir, quan estàvem repassant el pressupost, ahir apareixia als mitjans de comunicació una queixa de l'Ajuntament de Girona format per l'actual equip de govern, Esquerra Republicana i JunsperCat, en relació al fet que la SOPA sigui l'únic centre d'acolliment de persones sense llar a la demarcació. Just d'ahir, recent, ahir. Cal recordar en aquest precís moment, i estem parlant de pressupostos, que la moció presentada per la CUP precisament es demanaven diverses qüestions relacionades amb això. I un dels punts, el tercer punt, es deia específicament
Inici dels treballs de la creació d'una xarxa d'atenció local als sense sostre a la demarcació de Girona, liderada per la Diputació de Girona i en coordinació amb els serveis socials bàsics, els serveis actuals d'atenció a les persones sense llar i el Departament de Treball, Afers Socials, etc. Aquesta xarxa ha de preveure, tercer punt de la moció. És una llàstima que en el seu punt no votessin a favor d'aquesta moció, que justament estava parlant d'aquesta problemàtica. Bueno, contradiccions que tots en tenim, però volíem aprofitar per fer posar de relleu això. És a dir, quan a vegades es fa un treball al llarg de l'any de propostes, és per atendre alguns fenòmens que van passant. Per tant, segurament si s'hagués aprovat la moció, potser s'hagués dedicat alguna partida a això, no ho sabem. També ens crida l'atenció el baix pressupost per al Fons Català del Desenvolupament, així com el pressupost insuficient, sota el nostre punt de vista, d'algunes línies d'actuació de DIPSALU. Per exemple, dues línies. La línia de condicions de vida i reducció de les desigualtats, que és una línia extraordinària, excel·lent, trobem, tot i la que fem excel·lent. L'any passat, en plena pandèmia, i evidentment sabem que és el context de pandèmia, es van dedicar més esforços, i la senyora diputada que representa DIPSALU ens ho ha comentat, es van dedicar 1.425.000 euros. Aquest any, la idea per al 2022 és que s'hi dediquin 1.049.300 euros. És evident que hi ha hagut una disminució, que probablement la diputada m'ho sabrà explicar, hi ha alguna cosa que potser nosaltres d'entrada no hem vist, però així, objectivament, mirant els números, hi ha una disminució de 375.700 euros. Pensem que deu ser perquè l'any passat es van, i com s'ha explicat a DIPSALU, es van haver de fer incorporacions extraordinàries pel Covid. El que reclamaria més que potser aquestes incorporacions es mantinguin, perquè és evident que no hem acabat encara. Una altra línia de DIPSALU, la línia Estils de Vida, que els pressupostos apareix sota el nom de programa Foment, Condicions i Estil de Vida. Que aquí és on creiem que hi ha el programa DIPSALU. El 2021 s'hi van dedicar 800.000 euros i el 2022 s'hi dedicaran 850.000 euros. Han augmentat 50.000 euros, tot i estar en un context pandèmic. Llavors tenim més temes, xaloc, no comentaré, conservatori, per exemple, no? Que sí que molt bé, ha augmentat un 8,6%, uns 280.000 euros. Vam comentar ja en el ple d'octubre que estem totalment d'acord en el fet que s'ha de fer realitat la reforma de la Casa de Cultura i que és un espai que podria donar més servei del que està donant. El mes d'octubre es va aprovar una moció per unanimitat en relació a la reforma de la Casa de Cultura i el Conservatori, i en un dels acords justament es parlava d'això, no? De l'adequació d'espais concrets. Això encara no ha quedat reflectit, suposo que quedarà reflectit en els pressupostos de l'any que ve, o si no, més no, nosaltres no ho hem sabut trobar, perquè hem vist la partida d'inversions en espais ocupats pel Conservatori a Casa Cultura i hi ha hagut una disminució de 30.000 euros. Sobre beques, per exemple, abans parlava la diputada senyora Maria Àngels Planes, no? Que el tema de l'atenció als alumnes, les beques que hi ha, o almenys les partides que hi ha sobre beques al Conservatori, s'han mantingut absolutament igual, tot i estar en un context 8.500 euros 2021 i 8.500 euros 2022. Exactament igual que l'any passat. Ja ho vam manifestar en aquell moment, que el Conservatori acollia a part dels estudis professionals l'Escola de Música, i també vam comentar que potser hauríem de pensar si realment aquest servei arriba a tota l'àrea i a tota la població. Sobre el Consorci de la Costa Brava, i ara que també ja hi ha el senyor Motes que ha comentat, no? que estava content d'aquest augment d'aquest pressupost, nosaltres com a CUP tenim dubtes sobre aquestes noves inversions, que no neguem que s'hagin de fer. Tenim dubtes sobre si aquests 54 milions que... 54, em sembla, no, perdó, 13, 54%. Aquests 13 milions que suposa el Consorci de la Costa Brava, no sé si tot el territori ho ha de sospesar. Tenim dubtes sobre aquestes infraestructures hidràuliques. Ens temem que hi hagi, com hi ha una previsió de més construccions, més pisos, més habitatges, per tant, preparar tot això, aquests diners serveixin per preparar l'abastament de totes aquestes noves construccions. Tenim dubtes i expressem els nostres dubtes. I sobretot perquè el gerent de la Costa Brava, quan va assistir a una trobada que es deia Investagua, una trobada entre sector públic i privat, va assegurar en aquell moment, i va unes declaracions que estan públiques, que el tema central era invertir en l'aigua, inversió,
Invertir en agua es asegurar nuestro futuro. Y explícitamente va dir, tenemos que reforzar, lo digo en castellà porque era una trobada que estaba fuera de... Tenemos que reforzar el servicio de alta de algunos municipios con vulnerabilidad en los próximos años. No ens queda molt clar què passa aquí. Són molts diners, són molts milions d'euros i voldríem recordar una cosa. Estem d'acord en que els municipis de la costa tenen moltes necessitats i aigua, però aquesta aigua surt del Ter i del Ter vam aprovar una moció el mes de setembre, que la vam aprovar per unanimitat, i incrementar la despesa, l'extracció d'aigua cap a la Costa Brava implicarà, abans no trobem una altra solució, implicarà més extracció de l'aigua del Ter. Pensem-hi. Més coses, vaig ràpid, estic saltant coses, Sobre el Consorci de les Vies Verdes, sí, efectivament ha disminuït, res a dir, perquè hi ha el tancament de diversos projectes FEDER. Considerem que cal un canvi en relació a la partida pressupostària dedicada a Vies Verdes. El que ens sembla que no té massa sentit és que cada any s'hi hagi d'afegir una partida extraordinària. Aquest any era de 600.000 euros, a la partida ordinària, que ja sabem que és estatutari això. En tot cas, plantegem que potser repensem estatuts. Si cada any la Diputació ha d'anar fent importacions extraordinàries, potser hem de repensar les aportacions fixes de la Diputació. I per què defensem això? Doncs perquè com a CUP defensem que la xarxa de Vies Verdes és una xarxa bàsica, quasi m'atreviria a dir una estructura d'estat, que ara està tan de moda, en la planificació supramunicipal, i creiem que caldria institucionalitzar molt més les aportacions i fer que els recursos siguin estables. Sobre el patronat de turisme, efectivament també hi ha un augment de 67.000 euros, crec, si no ho hem mirat malament, però som una mica, ja ho saben, una mica crítics a vegades amb el tema de les despeses destinades al màrqueting i la promoció del turisme. Per exemple, i vaig a molt concret, ens fa dubtar que o critiquem que es dediquin 100.000 euros al golf. Hi ha una partida que diu 100.000 euros golf, club Unic Premium 75.000 euros, turisme de negocis 135.000 euros, turisme de creuers 25.000 euros, turisme de iots i megaiots, yacht ports, s'ha de dir en anglès perquè queda més bé, 11.000 euros. Despeses de celebració de la 56a Assemblea MedCrisis a la Costa Brava, 96.000 euros. Road shows, 100.000 euros. I ara la sorpresa. Partida destinada a turisme de destinació familiar. Saben quan hi dedica la Diputació? 15.000 euros. Pensem-hi. Totes aquestes partides no estan, ens sembla, massa alineades amb el desenvolupament sostenible, més aviat amb una visió de la Diputació del que el turisme ha de ser un turisme d'èlit. És el nostre mirada, evidentment discutible. I sembla que no hàgim après res des de la crisi del 2008. El 2008, la crisi primera, anem ajuntant una darrere l'altra, vam sortir-ne sobre la via de la hiperespecialització turística. El senyor Dolcet segurament ens faria una tesi doctoral sobre el turisme, perquè ell i tota la gent que viuen en el món del turisme. I si ara seguim aprofundint en aquesta hiperespecialització turística, creiem que les properes crisis que ens enganxaran molt dèbils i amb menys capacitat de resistència i de diversificació. El col·lapse del turisme internacional ara s'ha produït per causa sanitària, això és evident, el mateix senyor, el diputat de Sant Feliu ha comentat que s'estaven recuperant. S'ha produït per causa sanitària, però qui diu que no tinguem d'aquí 4 dies una altra crisi energètica deguda a fenòmens climàtics extrems i facin que el model no es pugui sustentar? Cal repensar de fons quin model de turisme volem, i això ho diem per les partides que es dediquen a segons quin tipus de turisme, i cal decidir potser col·lectivament on volem destinar els recursos. Si volem apostar per ampliacions d'aeroport i per seguir pagant polítiques de promoció, o si dediquem aquests diners a un altre tipus de turisme més compatible amb l'actual context de crisi ecològica i climàtica i que potser ens permetin tenir més capacitat per fer front a les crisis que ens veurem abocats en el present. La Diputació de Girona valora el turisme de congressos i el turisme d'èlit com si gaudir d'espais de luxe fos molt avançat. Hi ha aquesta visió, no? L'avenç, el progrés és aquest turisme, i fer rutes de senderisme o visitar entorns naturals no fos cultura. La lectura del turisme de qualitat, no només d'aquesta Diputació, de totes, es fa en termes de poder adquisitiu i no en com es relaciona l'activitat turística amb el territori i les persones que integren. Es promou un turisme perquè algú pagui milers d'euros per una nit d'hotel, una assistència a un congrés, mentre la treballadora que neteja la seva habitació no cobra ni el salari mínim interprofessional, tal com reclamen les Kellys, per exemple.
I la pregunta que ens fem és per què aquest turisme es considera qualitat. El turisme per nosaltres en cap cas hauria d'anar associat a l'explotació. Més coses, ja em faig avia. Ens sorprèn també, per exemple, que estudis per a la presa de decisions estratègiques, 40.000 euros, que justament com a CUP pensem que aquí s'haurien d'abocar molts diners. Estudis que ens facin pensar com podem projectar les línies polítiques del futur. I les considerem absolutament necessàries i justament aquí valorem que hi siguin i demanaríem que es reforcessin. Per repensar el turisme en un context d'emergència climàtica, perquè de Glòries i Filomenes desgraciadament en continuarem tenint i cada vegada de forma més freqüent. Sobre SUMAR, serveis públics d'acció social. En aquest sentit, ens agradaria en aquest punt donar suport a les reivindicacions que ha fet el tercer sector en lluita. No sé si els diputats i diputades van estar al cas que al cap de setmana nombroses persones es van concentrar a Girona per un conveni social digne, per tant, de coses en passen. Sobre SUMAR, molt positiu que hi hagi aquest increment, però dir que potser és una empresa de serveis i que no tots els municipis hi són i que, per tant, els recursos no es distribueixen potser de manera equitativa. Has de ser un municipi que siguis adscrit a SUMAR, pel que tenim entès. Sobre la Casa de Cultura, ha tingut una lleugera disminució que ens van comentar informatives que era deguda en temes de personal i estem a l'espera de veure com evoluciona la moció de la Casa de Cultura. Anàlisi microràpid, 2 minuts, no sé si senyor president disposo de sí. Anàlisi micro, coses, no? Coses que per nosaltres com a model, ja saben, nosaltres tenim un model diferent. Les subvencions nominatives, algunes ens han cridat l'atenció, no? Els de projectes de ajuts a entitats no lucratives d'àmbit econòmic a presidència, 150.000 euros. Estudis i treballs tècnics de l'oficina de difusió, 119.000 euros. Comunicació i publicitat institucional, 371.000 euros, per exemple. El gabinet de presidència, que això no sóc la primera que ho diu, ja anteriorment s'havia comentat, ens sembla, a diferència de la senyora Saladic, comentava que sí que li semblava bé que presidència, nosaltres que pensem que potser presidència s'hauria de primar el pressupost i augmentar, fer derivar el pressupost cap a les altres àrees. El pressupost pel 2022 del gabinet de presidència hi ha el total de 337 milions d'euros. I ja sabem, som conscients que es fan moltes coses, però nosaltres només plantegem que potser s'hauria de plantejar el pressupost de manera diferent. Representa un 24% del pressupost. Què més? Protocol, premsa i comunicació. Pressupost pel 2022, 1.215.760 euros. Més coses. Una altra relativa a... hi ha una partida que sí que no em puc estar de comentar que diu despeses corrents per a nevades i glaçades, 200.000 euros. Va ser molt útil aquesta partida en el cas de quan va passar el Glòria i el Filomena, però proposta, potser ho hauríem d'ampliar donat la previsible augment de la freqüència d'aquests fenòmens meteorològics extrems. Cal recordar que avui estem en ple d'Anna, és a dir, això del Dana, aquestes perturbacions seran més comunes al Mediterrani i penso que estaria interessant incrementar aquestes partides. No hem sabut trobar, tot i que ens consta que la Diputació de Girona fa feina, partides relacionades amb l'economia social i solidària, que ja ens consta, hem vist el senyor Preses participant en algun acte, però no ho hem sabut veure. Què més? El programa .cat que promou o que dona ajudes dona suport a programacions estables professionals també seria interessant, ja sabem el cas que hi ha que depèn de la Generalitat i és la Generalitat mateixa qui segurament hauria d'augmentar les partides, en tot cas treballar perquè això millori, aquesta partida del programa .cat a nivell de teatre professional pugui incrementar-se. No hem trobat, una cosa que ens ha cridat l'atenció és que no hem trobat la partida del FITAC, suposo que deu ser diferents partides a diferents llocs del Festival de Teatre Amateur. Biblioteques, em sorprèn que la senyora Saladic ha comentat que estaven contents, que hi hagués un pressupost per biblioteques, sí, totalment d'acord, perquè les biblioteques són eines que posen la cultura a l'abast de tothom.
però ens sembla que s'han de reforçar molt més. Més que reforçar festivals en els quals hi ha una petita part de la població que hi pot accedir, ens sembla interessant fer un reforç a les biblioteques públiques per una cultura de la majoria. Pensem que és un 1,4% del pressupost de la Diputació, aquest any, 2022, 1,2, perdó. Ja vaig acabant. També ens crida l'atenció, per exemple, que el total de partides destinades al DIPLA rep un conjunt de 399.800 euros. Sí, que sabem que és la promoció de la gastronomia, però ens ha sorprès, vas ajuntar les partides i resulta que 400.000 euros són per això. En aquest sentit, penso que ara, quan fem l'acabament, veuran per què ho dic això. És de promoció, però poc de desenvolupament de polítiques agràries. I el tema estrella, el tema de la xarxa viària ja ha sortit en alguns plens. Nosaltres saben que no compartim el model de xarxa viària, s'hi destinen un munt de diners. Dos, tres partides que ens semblen d'expropiacions per inversions, inversions a la xarxa viària, sé que ens diran no, s'ha d'invertir perquè hem de millorar el ferm, això ho sabem tots i estem d'acord. Estem parlant d'una altra cosa, estem parlant de només promoure el vehicle privat. En això no compartim la idea, compartim la de millores, però no compartim la de projecte. Perquè segueix un model caduc i obsolet, que no segueix per res les línies que marquen els ODS, em sap greu, no segueix les línies. Les línies no van de l'ODS, no van cap aquí en relació al transport sostenible. I tornem a demanar aquí que repensin, tot i que ja estan executant, el tema de la variant de Borrassà a Vilafant. Hi ha alternatives, sempre hi ha una alternativa. Esports, també ens agradaria que les polítiques s'orientessin més a l'esport de base i no a la subvenció de clubs privats. Què més? Habitatge també, celebrem no? que ja s'ha augmentat, l'any passat es va augmentar el pressupost per habitatge i representava l'any passat 1,7% del pressupost, 7%. Aquest any representa l'1,8%. Aquí és on dèiem que esperàvem no? que la incorporació d'Esquerra Republicana al govern de Diputació generés un gir una mica més evident a les polítiques. Acabo, vaig acabant, m'estic saltant moltes coses. Dèiem, acabo, bueno, en tot cas, línies, eixos, la diputada Maria Àngels Planes deia aquests pressupostos tenen un caire social i ambiental. Bueno, nosaltres no ho acabem de veure que tinguin un caire ambiental, en tot cas discrepem de la manera d'executar-ho. Nosaltres no voldríem que fos un caire, sinó que fossin realment ambientals i socials. Els eixos de salut creiem que s'han de reforçar, s'ha de reforçar també l'eix social, dedicar més pressupostos per atendre la situació de pobresa i desigualtat actual. Recordo que a Catalunya estem una de cada quatre persones estan en situació de pobresa, una de cada quatre. És l'enquesta de vida de l'any passat, presentava això, els pressupostos públics, el diner públic hauria d'anar a revertir això. Tema ambiental també creiem que hi hauria d'haver més dotació pressupostària, per exemple, el cas del Filma, no? que té uns 40.000 euros, aquí òbviament demanaríem més dotació pressupostària. Vies verdes, ja ho he dit, augment de recursos i que siguin més estables. Xarxa viària, retirada de projectes especulatius i sobredimensionats. En cultura, augmentar les subvencions de concurrència competitiva perquè ens semblen que són més justes i generen més equitat. I també, que també s'ha comentat, la diputada Maria Àngels Planes ho ha comentat, que sabia que hi ha un esforç no? per treballar amb aquesta idea que es diu del govern obert, no? de millorar en transparència, participació i col·laboració. Per nosaltres, ja ho hem expressat en el ple anterior, el ple ordinari, cal encara dotar de més pressupost en temes de participació ciutadana, com també en l'àmbit educatiu. Per nosaltres no són uns pressupostos que estiguin al costat de la gent, ens sembla, nosaltres, ni ens sembla que estiguin situats per la majoria de la gent. En aquest context de crisi necessitem un gir copernicà a les polítiques públiques, ja m'entenen què vull dir copernicà, 180 graus, en totes les polítiques públiques, des de l'àmbit municipal, passant pel supramunicipal i fins a arribar a les polítiques d'àmbit nacional. En el que ens ocupa avui, que és les polítiques que s'implementen des de la Diputació, cal ser conscient aquest context de crisi, recuperant qui som i d'on venim. La comunitat científica fa anys que ens alerta de com estem i aquí també una altra reflexió per acabar, quasi. Quan
El 2020 vam tenir el Covid, va iniciar-se la pandèmia Covid. Una cosa que és sorprenent és com l'espai econòmic, polític, social va creure en la comunitat científica, tothom va atendre el que deia la comunitat científica. La reflexió que fem nosaltres és com és que des del 1972 de l'informe Meadows, que està dient que hem de canviar la manera de viure, com és que no estem escoltant el que està dient la comunitat científica en relació a això? És una cosa que també ens sorprèn, no? Com és que s'està dient que hem de canviar la forma de funcionar com a societat? En el cas del Covid vam escoltar i vam atendre el que deia la comunitat científica, i com és que en aquest cas no estem escoltant? No sé, hi ha d'haver morts sobre la taula? Ens preguntem, no ho sabem. Dèiem, hem de canviar, i quan diem que és una situació complexa, també s'està dient des dels mitjans de comunicació i concretament des de la premsa del sistema, que diem, quan dic del sistema, capitalista. I ja s'està alertant de la complexitat en què vivim. Sense anar més lluny, aquest diumenge, els lectors i lectores de La Vanguardia, no és el meu cas, circumstancialment el llegeixo, és un diari que és poc sospitós de seguir les tesis de la CUP, ha publicat, i recomano la seva lectura, un article punyent sobre la relació entre la crisi climàtica i la crisi alimentària. Hi apareixen algunes dades preocupants, com ara que Catalunya és entre els països amb menys terra conreada per habitant del món, que Catalunya és altament dependent des del punt de vista alimentari, fixin-se, i nosaltres parlant de turisme i de fer venir gent quan no tenim sobirania alimentària. Només es conreu un 26% del territori, que cal anar cap a produccions més orgàniques, més respectuoses amb l'entorn i amb més capacitat per a la captació de carboni. Anem acabant, senyora... Sí, 30 segons. Guillaume, sisplau. Sí. Gràcies. Més respectuoses amb l'entorn i amb una capacitat més important de carboni, i que l'agricultura rendirà un 17% menys del que feia fins ara. Aquest és un dels molts exemples que demostren que el decreixement, com deia abans, no és una assignatura optativa, és un fet. Quan diem que cal un gir copernicà en les polítiques implementades a la Diputació, ho diem perquè necessitem un canvi d'escala de valors i de principis. El gir copernicà el necessitem aplicant criteris de planificació, regulació, suficiència i repartiment. Necessitem uns pressupostos realistes i connectats amb el territori. Per exemple, 2,3 milions d'euros per a la variant de Borçà a Vilafant, per nosaltres és una autèntica animalada, inacceptable des del punt de vista econòmic, ecològic i climàtic. Uns pressupostos que impliquin treball multidisciplinar, interdisciplinar, que la proposta d'ODS crec que ja va en aquesta línia, per això ho hem felicitat. Uns pressupostos que siguin una eina per erradicar desigualtats i no per mantenir privilegis. I és important, com dèiem, erradicar desigualtats, perquè les desigualtats corquen la democràcia, i això és un factor importantíssim. I acabo amb les darreres idees que vaig exposar a la meva intervenció. El govern de la Diputació potser ha de començar a trepitjar la realitat i deixar de governar de forma partidista. Cal que deixi de ser una eina per al manteniment de privilegis i esdevingui realment una eina orientada al bé comú. I gràcies al senyor president per... Moltes gràcies. Absolutament en contra del que acaba de dir en aquesta última intervenció que ha fet vostè. D'aquesta llarga intervenció que jo la faré més breu, en tota seguretat. No és una eina de privilegis, és una eina d'ajuda, senyora Guillaumes, i això no li puc permetre. És a dir, una eina de privilegis no ha estat mai aquesta casa, és una eina d'ajuda a les corporacions locals, i per tant a través de les corporacions locals és una eina d'ajuda a la gent, als ciutadans i les ciutadanes de la nostra demarcació. I em diu vostè, esclar, fixi's bé, vostè ens ha fet una dissertació que no sé si ha durat 20 o 25 minuts, és igual pel cas, en la qual vostè bàsicament s'ha dedicat a criticar els pressupostos de la Diputació, que són pressupostos que ajudaran en els municipis. La idea és que són continuistes, sí, tenen una continuïtat claríssima, a ajudar els municipis de la nostra demarcació. Aquesta és la continuïtat que tenen aquests pressupostos. A fi i al cap, aquests pressupostos creixen en funció del que creix la participació del tribut de l'Estat de la gent de Girona. Per tant, és un retorn d'impostos que la gent de Girona paga a l'Estat i que tornen perquè precisament es puguin repartir amb els ajuntaments i entitats de tots tipus que hi ha a la demarcació de Girona. Per tant, una cosa absolutament lloable que sigui així, perquè retornen aquests impostos, no? Però, esclar, voler tenir raó amb tot quan un es queda sol, o és que la resta de grups i la resta de diputats som tots un desastre i només tenen raó vostès? Això, fixi's bé que ho estan pregonant a moltes
amb molts pressupostos i amb moltes qüestions que estan passant últimament, i es queden sols també vostès, perquè després tot tira endavant, gràcies a Déu. És a dir, perquè és clar, si no, tot quedaria enquilosat. I per tant hem d'avançar, aquesta societat ha d'avançar, encara que sigui per la millora de la crisi climàtica, més faltaria més, o la millora social de la gent, o la millora de la gent que passa penúries, que com vostè ha dit, està en una situació complicada, una de 4 o 4 persones en aquest país, i per tant aquesta demarcació no és aliena, això, però esclar, si no féssim res, si no avancéssim en res, seríem cada dia encara més pobres tots plegats. Per tant, home, està clar que ho hem de fer, però dins que tots ens equivoquem i que vostè només té raó, bueno, miri, no li diré que de mal gust, perquè no ho és, però en tot cas s'ha de mirar, al final un ha de fer un examen, ens ha demanat que féssim una reflexió. Jo també li demano a vostè que reflexioni si tots anem equivocats i només vostè té raó, això no, tampoc pot ser. Nosaltres haurem de reflexionar sobre això que ens ha dit vostè, estic d'acord, hem de fer una reflexió, però vostè també té que fer una de reflexió, de dir, escolti, jo aquí m'he posat a criticar-ho tot quan la resta del plenari ho veu bé. Bueno, és que al final ho hem d'acceptar també en democràcia, les coses com són, no? I això és així. Llavors, el que no es pot dir és criticar Esquerra Republicana o qualsevol altre partit, no perquè estigui al govern i ara jo el tingui a defensar, perquè es poden defensar prou sols, però Esquerra Republicana i tots els que estem aquí tenen la mateixa, o les mateixes condicions que té vostè. És a dir, si vostè tingués 9 diputats, tindria 9 assessors, o és que vostè dirien que no? No, esclar, no, sí, vostè ha dit hi ha 22 càrrecs eventuals, no, no, en tenen 9 i vostè en té un perquè vostè té una diputada i ells tenen 9 diputats, i el Partit Socialista en té 4 i els independents en tenen un, i tots cobren el mateix, tant el de la CUP com el d'Esquerra Republicana. No, ho dic perquè això és així i perquè no diguem les coses que no són, aquí. Per tant, Esquerra Republicana, haurien de fer un gir, no sé què, escolti, molt bé, però vostè els critica i diu l'estructura política Esquerra Republicana l'ha incrementat. No, Esquerra Republicana pot haver fet moltes altres coses, però l'estructura política és la mateixa per tots igual, un diputat, un assessor. Si la llei canvia i diu cada diputat mig assessor, doncs serà mig assessor. Quan vostès els n'hi tocava mitja la primera legislatura, els n'hi varen donar un i vostès el varen acceptar i varen agrair-ho. Però escolti, ara és un a un. I ara criticarem Esquerra. I per què no ens criticarem? La CUP també en fa ús i de les mateixes condicions que Esquerra Republicana. I cobra el mateix un assessor de la CUP que un d'Esquerra Republicana. Bueno, escolti, persona sense llar, competència, Generalitat de Catalunya, contracte programa. Nosaltres hi afegim, sí, amb molt de gust, a més. Amb molt de gust, a més. Miri, la SOPA no només té un pressupost. L'any passat, que va ser un any complicat, la SOPA se li va incrementar el pressupost tantes vegades com varen caldre, no només la SOPA, sinó tota la gent que tenia menjadors en aquest sentit arreu del territori. Figueres i altres espais. I Olot, no?, per la Garrotxa, etc. DipSalut. Esclar, si ens evolucionés d'una altra manera la crisi aquesta sanitària, evidentment que hauríem de reordenar els recursos que tenim. DipSalut té un pressupost que, a més, li ve de el que és l'aportació de tributs de l'Estat. Hi ha un apartat que és pels centres sanitaris, per tant, recursos té en aquests, però DipSalut pot generar, sap que han generat més recursos precisament si eren necessaris. L'any passat només extraordinari, si no m'equivoco, senyora Puig, 1,5 milions d'euros, en les quals, en les polítiques que varen fer per el tema del Covid, hi varen participar tots i cada un dels grups polítics d'aquí, i totes les decisions que es varen prendre es varen consensuar en aquesta reunió que fèiem cada setmana, com si calia cada setmana. Bé, ha parlat del conservatori. És que el conservatori incrementa perquè incrementa el capítol 1. Gairebé tot el conservatori és capítol 1, no? Vies verdes. És que les vies verdes no només és la Diputació, les vies verdes són tots els ajuntaments, i per tant quan hem de fer un esforç econòmic l'ha de fer tot. Per què hem fet un crèdit de 3 milions d'euros? Perquè no només és de l'Ajuntament, vies verdes som tots, i per tant tots hi haurem de portar precisament per poder fer aquestes inversions i tornar aquest crèdit. Vostè ha dit Sumart s'hi han de portar més recursos. És que Sumart és l'únic lloc que no hi aportem ni un ral.
No hi aportem ni un cèntim d'euro. Sumart és una empresa pública perquè se li facin encomanes de gestió quins són els seus socis, que són els ens locals associats o que en són socis d'aquesta societat. I aquests aporten els recursos, o si no, la Generalitat, i per tant la Diputació, aquesta societat ens la vàrem quedar en el seu accionariat, com varen desaparèixer amb el Marçal el Consorci d'Acció Social de Catalunya, perquè no es hagués de dissoldre aquesta societat, que avui dona feina a uns 1.000 treballadors i dona servei a molts ens locals del país i supralocals, com són consells comarcals. Bé, ha parlat del FITAC, això està a la Casa de Cultura, ha parlat de biblioteques. Biblioteques, tenim un pacte amb la Generalitat que és molt clar, és a dir, el mateix que hi aporta la Generalitat hi aporta la Diputació, per allò del terç no serà, però bueno, serà almenys comparatiu en això per aminorar els dels ajuntaments. I el senyor Piñeira i l'equip de la Cultura tenim previstos i qualificats quins seran les biblioteques que es faran l'any que ve, perquè com vostè sap s'ajuda precisament a fer primer els projectes i per tant anem sabent si maduren els projectes amb quin pas farem en aquest tema. Miri, el tema de les carreteres, jo seré molt clar, les carreteres s'han de mantenir i les carreteres s'han de millorar, i si no, no tinguis xarxa. I aquesta Diputació tenim 750 quilòmetres de carreteres i la nostra obligació és tenir les carreteres en bon estat i tenir les carreteres amb les amplituds que marqui la legislació. I aquest és un esforç que hem d'anar fent per anar-los posant al dia, cada dia. I això voldrà dir una inversió. Miri, si pogués ser de 20 milions, el senyor Xargà i el seu equip ho agrairien, però pot ser de 10. Escolti, i això cada diputació. Miri, hi ha diputacions, l'altre dia hi havia un president de diputació que em deia que té 4.000 quilòmetres de carreteres. Clar, sap quin pressupost han de tenir de carreteres? Deu ser 4 o 5 vegades el nostre. I una diputació molt més petita que la nostra, eh? Més petita, diguem, en població. I probablement amb menys recursos. Doncs gastava molts recursos precisament en carreteres, perquè la xarxa viària, escolti, l'hem de mantenir. Si ve algú i ens diu, escolti, passem tota aquesta xarxa viària allà, nosaltres estarem encantats de passar-los-hi, no? Perquè, escolti, volem millorar una cosa i tenim problemes a cada 2x3, però, escolti, la nostra obligació és aquesta. El FILMA, vostè sap que com a ens va desaparèixer i el FILMA només és una comissió de treball, eh? Clubs, ha parlat de clubs privats, jo no en conec cap, de clubs públics no en conec cap, clubs privats ho són tots, per tant, des d'aquí els ajudem. El patronat. Home, ens creiem que nosaltres aquí el turisme és important per la nostra demarcació, pel producte interior brut, i que per tant hem de fer acuradament, però hem de fer una promoció del nostre territori i millorar-lo, perquè li vull posar-li, almenys contestar-li i posar-la en consideració, que el turisme ha canviat molt. I per bé, i per bé, perquè abans era el turisme de sol i platja, vinga, pim, pam, no, ara ja tenim un turisme gastronòmic, tenim un turisme cultural, tenim un turisme patrimonial, tenim un turisme de congressos, però tenim un turisme esportiu, tenim un turisme familiar, tenim un turisme de muntanya, tenim tot això, i abans això no era així, tenim el turisme de la ruta del vi, però esclar, si abans és que els últims 20 anys hem passat de 2 o 3 cellers a 50 cellers, el que és la Déu Empordà. Escolti, tot això que la gent ha anat fent aquest esforç per millorar en qualitat i en sostenibilitat també i en aprofitament, al final què hem de fer? No ajudar-los a fer promoció? És a dir, la gent no té que venir aquí, més faltaria més. Una altra cosa és que vostè em digui, hi ha un conveni de no sé quin sector que no està prou ben dotat. Això és una altra cosa, però no és competència nostra ni del patronat. Però que nosaltres no hem de fer promoció turística de la demarcació en general, abans sol i platja o muntanya, no, doncs ara tenim un turisme d'interior, un turisme patrimonial, un turisme que se'n va a la Garrotxa a veure els volcans, que se'n va, no sé, tot això ho hem de fer, el museu de Dalí, el museu del Joguet, el museu, escolti, tot això ho hem de fer ara quan hi hagi el Thyssen a Sant Feliu de Guíxols, escolti, o no ho hem de fer, o no hem de vetllar, doncs, per exemple, perquè es faci una jornada de creuers a la demarcació de Girona o a la Costa Brava, precisament per fer un congrés de... O no hem de fer això? És a dir, o no? I hi ha els clubs ara, els clubs de turisme, els clubs de
i que vellen per la seva qualitat, però és que aquest és l'esforç de la gent dels nostres territoris. És l'esforç que han fet per la qualitat els nostres industrials, els nostres comerciants, els nostres restauradors. I ara què fem? Els deixem de la mà de Déu? Perquè nosaltres, no, com que no volem que vingui tanta gent, doncs no cal que els hi promocionem. No, al contrari, hem d'estar al seu costat amb la promoció, amb més promoció que mai. Li puc ben assegurar que el Consorci de la Costa Brava el que no fa és portar aigua pels creixements, al contrari. Ni perquè traurem més aigua del Ter. No és així, és això. A més, això ha canviat, i em sembla que jo vaig explicar-ho més d'una vegada, però ho torno a explicar molt, molt resumidament. Aquí hi ha, el Consorci de la Costa Brava té un pla d'inversions pels propers 10 anys, aproximadament d'uns 40 milions d'euros, amb recursos propis. El que passa que teòricament el que no pots fer és començar a fer les inversions fins que hi hagi els romanents i llavors aplicar-ho comences al març-abril. Doncs, d'acord amb intervenció, parlant-te, varen considerar que havíem de posar una partida d'endeutament pel propi consorci de 13 milions d'euros, sapiguent que no la farem. I per tant, a partir de l'1 de gener es poden començar a treballar amb els projectes perquè s'executin. Què és la millora de l'eficiència de l'aigua en alta? Com bé va dir el gerent, com bé va dir el senyor Jordi Agustí, hem de gastar-nos diners per ser més eficients amb l'aigua en alta. I aquesta és una responsabilitat del Consorci de la Costa Brava, que li recordo, 47 ajuntaments més la Diputació de Girona. El que passa és que consolida aquí, però això és de 47 ajuntaments, eh? Aquí a la Diputació, aquí no podem dir en el pla, miri, això no ho fem, perquè no tenim cap atribució per fer això. Cap. El Consorci de la Costa Brava són uns 48 i tots tenim el mateix vot. L'única cosa que consoliden aquí. I aquí ho podem discutir-ho. Però això són 47 ajuntaments. Per tant, nosaltres un vot més. Per tant, si es vol fer una cosa o es vol fer una altra al Consorci de la Costa Brava, no ho decideix ni aquest president ni aquest plenari. Ho decideix el plenari del Consorci d'Aigües de la Costa Brava, que som 48 membres. I jo, que represento d'aquesta casa, un mes. Que sóc el president, però un mes. Per tant, aquesta és l'eficiència, la inversió, que els municipis de la Costa Brava, d'acord amb el Consorci, decideixen fer amb la seva aigua en alta, d'acord amb les necessitats tècniques que es veuen cada moment. I en els propers 10 anys, per millorar aquesta eficiència, ens haurem de gastar al voltant entre 30 i 40 milions d'euros. De recursos propis que han anat pagant els ajuntaments, no la Diputació, perquè paguem zero, eh? Per tant, cuidado amb segons què diguem, atenció. És a dir, els recursos que els paguen uns altres, nosaltres els direm què n'hem de fer. No ho podem fer, això. Nosaltres consolidem i tenim la secretaria i la intervenció que donen fe dels actes, jo que ho presideixo, però els 47 decideixen. I com decideixen? Perquè hem de portar més aigua del pastoral? No. Hem de i tenim recursos hídrics en els àmbits de pous, de sortidors, etc. No? Que això ho anem aprofitant. Que això ho anem aprofitant. Més faltaria. Els aqüífers de cada municipi i es posen en un tot que després s'enxufa el que és l'aigua que ve del pastoral. I quanta menys n'hàgim de menester, millor. Però si no tenim els recursos hídrics ben aprofitats, en necessitarem més del pastoral. Però aquest és l'objectiu? No, li puc ben assegurar que no. I a part hi ha el sanejament aquí, que el sanejament el paga l'ACA i que per tant aquí no és motiu de discussió, però tant és important l'aigua neta com l'aigua bruta, o més, bueno, l'aigua neta perquè la necessitem, però l'aigua bruta perquè no podem empastifar les nostres platges. Per tant, a partir d'aquí jo voldria dir-li que quan fem afirmacions d'un organisme que no hi tenim res a dir-hi o gairebé res a dir-hi, un vot sobre 48, un vot i que no hi posem ni un ral, hem d'anar amb molta precaució com a mínim per respecte a les institucions. I per tant, escolti, jo li he intentat fer una síntesi molt més breu de la que vostè ha fet, que entenc que vostè havia d'explicar, però el que sí que és cert és que els pressupostos són continuistes amb un objectiu, que és l'ajuda i l'ajuda en els nostres ens locals i les nostres institucions, perquè així es repercuteix amb la millora de la qualitat de vida dels nostres veïns i les nostres veïnes. I em sembla que ja li he contestat i el senyor Caselles voldrà tenir la seva intervenció. Vinga, gràcies.
Gràcies, president. Seré breu. He detectat alguna mirada inquieta i inquietant cap a aquest portaveu abans d'intervenir. Veuen? No, primer de tot, si permetim doncs, el fet que el grup socialista hi voti a favor, doncs, que ho pugui destacar, felicitar-los també per aconseguir la unanimitat siguent un govern amb una majoria tan sòlida. Això està bé, generositat, però també és saber escoltar i saber governar, i així els he de dir. També en el context que estem és valentia política, i estic content doncs, de les trobades que hem tingut amb vostè mateix, president, i amb el vicepresident, en el que hem pogut treballar doncs, aquest pressupost, i al final estem aquí doncs, tots plegats per treballar pels gironins i les gironines, especialment doncs, a través dels seus municipis. És evident que hi votem a favor per responsabilitat, sí, i més en una època de crisi com aquesta, que sortim, sembla, de la pandèmia, però en tot cas els missatges d'acords avui són molt importants. Aquest pressupost és, segurament nosaltres no el faríem com vostès, tot i que tenim coses que els hi destacaré i que fan que també doncs, que per això l'aprovem. I afegiria, no el faríem com vostès fins a un punt, perquè un pressupost d'una corporació com aquesta és el que és, i ara miro l'interventora, vull dir, béns també són complicats de fer, no? Però nosaltres el que avui estem sobretot satisfets és que les aportacions que hem anat fent sovint via moció, que alguna vegada hem dit, escoltin, no ens presentin això amb una moció que té implicació pressupostària, els hem pogut recollir en aquesta negociació de pressupost. Doncs molt bé, és igual, encara que alguna moció hagués estat rebutjada en el seu moment, si avui podem més o menys donar-hi contingut, doncs està bé. Dit això, i per anar-ho breujant, estem contents, nosaltres els demanàvem doncs, que es mantingués la despesa d'IPSalut, que es fes amb habitatge i que es fes en relació a la pobresa energètica, al contrari, hi ha hagut 900.000 euros més. D'aquí he de destacar la feina que es fa des de DipSalut, jo mateix en formo part del Consell, però sobretot doncs, l'aportació que hi fem doncs, un dia de la reunió és una, però la feina del dia a dia és important. També els demanàvem el manteniment dels fons de cooperació econòmica, quan en realitat han augmentat, per tant, oli molt llum, especialment en aquesta qüestió de poder donar un cop de mà als ajuntaments que han de tenir secretari, que els obliga la normativa i que des d'aquí no podem. Sobretot els plans estratègics per municipis de contingut econòmic, vam quedar doncs, que trobarem la manera d'enfocar-ho, això. En sé que vostès volen donar-hi un enfocament més ampli que el propi econòmic a nosaltres, però en tot cas ens donem per satisfet i ens emplacem doncs, a poder trobar aquests camins. I ja vaig acabant, també, especialment, sóc una mica pesat amb aquest tema, les línies de neteja per espais comuns, que avui, si agafem una bicicleta, si anem a peu, veurem que hi ha coses molt brutes que hem de donar en compte amb els ajuntaments a arreglar-ho i que a vegades, doncs, avui hem parlat molta estona dels ODS i del desenvolupament sostenible, del medi, n'hem parlat molta estona, però hem d'atacar també les coses més properes que tenim que ens estan fent realment mal. Dir també, aquí sempre jo recordo que el senyor Pinyaire m'ha de fer arribar l'informe referit a Sant Grau i a Tossos, però en tot cas posem 2,5 milions més. Nosaltres estem d'acord amb l'afirmació que es fa que hem de millorar la seguretat de les carreteres, traieu l'aglomerat asfàltic i per tant està bé. Els 150.000 euros d'aquella moció que vam aprovar, que el govern hi va respondre, també ens fa estar prou satisfets, i en relació a l'esport doncs, també estem satisfets en que hi ha un increment en partides que tenen a veure amb esport femení i no són partides que siguin expressament d'esport de base, al contrari. Són de... Per què ho dic i per què avui m'estic congratulant jo que sóc nosaltres que som defensors tots de l'esport de base? Doncs perquè contribuir a un torneig d'esport d'elit femení significa deixar d'invisibilitzar l'esport femení, perquè si no acabem que només es veu el dia dels Jocs Olímpics. Si ensenyem doncs, que hi ha esport de molt alt nivell i ho fem aquí a la demarcació, ens ajudarà també a lluitar contra el que hem discutit en aquella moció fa molta estona, de manera indirecta. Per tant, doncs, nosaltres contents d'haver pogut participar en aquest pressupost i doncs, aviam si l'any que ve també podem aconseguir doncs, una pràctica unanimitat en aquest ple per als gironins i per les gironines. Bé, moltes gràcies. La veritat és que, al igual que parlàvem també amb el grup d'independents, la veritat és que el diàleg ha estat cordial, correcte, constructiu, compartint moltes de les coses,
som partidaris que hem de posar aquest fons de cultura, perquè, com també deia la senyora Guillaume ara fa un moment, de la pandèmia encara no n'hem sortit del tot i encara podem ens tornar a agreujar, i per tant, vés a saber què ens passarà, i per tant això hem d'ajudar-ho. L'esport femení és molt important, l'esport de base, però és molt important també la visibilització, i per tant amb això estem absolutament d'acord. I la neteja d'espais comuns, procurarem que a través del fons de cooperació també es pugui incloure aquesta despesa si un ajuntament la vol fer, com en pot fer altres, no? Però vull dir que en tot cas això ja li varen quedar tant al vicepresident com jo, que això no hi hauria cap entrebanc per posar-ho d'aquesta manera, i que per tant doncs, en tot cas ens trobarem doncs, amb aquestes qüestions, no? El pressupost cada un el faria de la seva manera i estem d'acord. Al final ens trobaríem gairebé allà mateix, perquè la Diputació, la finalitat no és un projecte X o qual de cada municipi, perquè jo a vegades sempre ho dic, quan jo era alcalde d'un municipi molt petit, amb un alcalde, sent alcalde d'un municipi mitjà, a vegades no dones importància a el que un petit li dona molta importància, no? L'altre, i això, aquesta és la veritat i la realitat, i per tant la Diputació ha de ser sensible a les dos, i especialment als dels més petits, no? I bé, escolti, vostès saben que nosaltres intentem doncs, sempre amb concurrència competitiva o nominatives, que són com si fossin concurrència competitiva, perquè alhora és la legalitat per posar-los això, doncs intentem doncs, poder aixoplugar tot això, no? I només si hi hagués alguna emergència, doncs hi ha aquest fons de cooperació de presidència, que són petits, molt petits, davant de 160 milions són 4 milions d'euros, però en definitiva és per aquestes situacions d'emergència, i tot l'altre estem contents de que pugui anar en aquest camí doncs, que ha d'anar. No? Moltes gràcies per la seva, pel seu vot i per la seva explicació. Passaríem a la votació dels pressupostos. Per tant, entenc que hi ha un vot en contra, que és el de la senyora Guillaume, i tots els altres vots a favor. Per tant, 25 vots a favor, un vot en contra, queden aprovats inicialment els pressupostos de la Diputació pel 2022. Ens queda un punt, que és l'aprovació de la plantilla. Senyora Estanyol, ja sé que li toca l'última en aquest cas, però vostè ens faci l'explicació si és tan amable. Gràcies. Gràcies, president. Portem a aprovació la regulació dels llocs de treball a la Diputació i dels seus organismes autònoms. Estem parlant de 401 persones a la Diputació, 81 al Conservatori, 57 a DipSalut i 179 a Xaló. I referent al pressupost del personal de la Diputació, pel que fa a les retribucions i la seguretat social, com molt bé ha dit la vicepresidenta, hi ha un increment del 6,2% vers el 2021. I llavors el que faré és anomenar una mica d'on surten aquests diners. Tenim un increment del 0,9 de pressupost inicial del 21, que aquest el marca l'Estat, que així ja són els 181.073. La creació de noves places són 174.693 amb 45. També tenim contemplades unes indemnitzacions en casos d'extincions de contracte, etc., de 75.000 euros. Promocions internes són 49.627 amb 45. Les provisions de lloc de treball, 57.011 amb 27. Altres canvis, com són major dedicació, canvis de destins, equipació d'interins, complements, 45.663 amb 95. Llavors tenim també els canvis no pressupostats del 2021, que venen de programes d'obres i serveis determinats i d'acumulació de tasques del 2021, que es mantindran aquest 2022, i que puja 516.501 amb 39. L'increment vegetatiu, que són 33.037 amb 38, i la previsió de l'increment de l'1,4% que el regula la Llei General de Pressupostos per les retribucions del personal del servei del sector públic, que són 294.318 amb 34. I tot això fa doncs, aquest augment de 1.270.062 que ja ens havia explicat la vicepresidenta. Res més. Moltes gràcies, senyora Estanyol. Per part dels independents hi ha alguna qüestió? No. Per part de la CUP hi ha alguna qüestió? S'abstindran en aquest punt. Per part dels socialistes alguna intervenció? Per tant, entenc que cap vot en contra, una abstenció, 25 vots a favor. Queda aprovada la plantilla i la relació de llocs de treball per al 2022 de la Diputació i els seus organismes autònoms.
sigui en un ple extraordinari, on haver-hi pregs ni preguntes, que ja ho hem fet en el ple ordinari abans, doncs quedaria aixecada la sessió i moltíssimes gràcies a tothom. Thank you.